El júnior va visitar 2 setmanes consecutives a l'Empordà, amb un mateix resultat, el 3-1, que al camp del Peralada, i ahir a Vilatenim. En una tarda gèlida que es va transmetre també en el joc, els blanquiblaus no van poder rematar la feina fins ben entrada la segona meitat, davant d'un rival que va entrebancar les accions locals, però que va deixar el domini al líder. Els homes de sempre ho intentaven, tant Pol Comte com Cruz van realitzar fins a 5 accions que es van quedar en un no-res, mentre la fred anava calant els ossos. I amb aquesta real sensació es va marxar al descans al vestidor, amb un 0-0 on el Figueres, més que perdonar, va regalar 45 minuts. Encetada la segona meitat, Pol Comte va realitzar la primera jugada d'esglai, quan la seva rematada anava ben encaminada per convertir-se en gol, però Teixi la va acabar desviant. L'afició unionista estava inquieta, ja que veia com el seu equip tenia totes les eines per fabricar el gol, però no arribava. Amb Jairo al camp i avançant posicions, el Figueres començava a donar més guerra. Al minut 67, una rematada de Pol Comte l'enviava al fons de la xarxa a Aguilera, en pròpia porta. A partir d'aquest moment, la inspiració va arribar a l'equip blanquiblau i al minut 77 Pol Comte aprofitava el rebuig del porter per fer el 2-0 i tot hi transformava un penal com és Argemí a Cruz. Amb el 3-0 el júnior va apretar i va fer el gol d'honor gràcies al mateix home que va regalar el primer als unionistes. El proper desplaçament serà a Avià, el proper dissabte a les 5 de la tarda.